és important l'estudi TALIS a l'OCDE? Per què ho fem? De fet, és la segona vegada que fem aquest informe TALIS. El primer cicle el vam fer l'any 2008. L'any 2013 va ser la segona edició i la propera serà l'any 2018, d'aquí a 5 anys. Per tant, fem l'informe cada 5 anys. I el motiu pel qual és important, o perquè ens sembla a nosaltres important, és perquè sabem, a partir de la recerca, hi ha molta evidència empírica que demostra que a les escoles, a part de la importància o a part dels propis estudiants, els mestres són un dels factors més importants que influencien en l'aprenentatge. Per tant, si volem que els estudiants aprenguin millor, si volem que tinguin millors resultats, ens hem de centrar en millorar l'ensenyament que té lloc dins de les aules. Aquest és un gràfic una mica sorprenent. Mostra els tants percents de mestres que estan en escoles on hi ha un programa d'inducció formal. Els programes d'inducció són els programes adreçats als nous mestres, ja siguin nous mestres a l'escola o nous mestres a la professió en general. I la idea és que aquest programa d'inducció els ajuda a fer front als reptes que es troben quan comencen la professió. I veiem que a Espanya molt pocs mestres treballen a escoles on hi hagi aquests tipus de programes d'inducció en comparació amb la mitjana internacional. La mitjana internacional és d'un 60% i a Espanya és només d'un 20%. Un de cada 10 mestres ha afirmat que mai no ha rebut cap feedback. Doncs bé, a Espanya és 3 de cada 10, és a dir, el 30% de tots els mestres afirmen, a Espanya afirmen que mai no han rebut cap valoració o cap feedback de la seva feina. I, per tant, vol dir que aquests mestres treballen a l'aula amb les portes tancades, tots sols, i mai no reben cap mena de valoració de com ho estan fent. I aquest és un gran problema. Sabem que la valoració i el retorn o el feedback, especialment si es fa de forma significativa, de forma que pugui tenir un impacte positiu en la feina del mestre i en les pràctiques docents, no només té a veure amb el que fan dins de l'aula, sinó que també afecta a la confiança dels mestres, la satisfacció laboral també, i a més també té un impacte positiu naturalment en allò que passa dins de l'aula. Sabem que els líders de les escoles, la tasca més important que tenen, que han de fer, és el lideratge instruccional, millorar l'ambient a l'escola perquè pugui ser més favorable a l'aprenentatge. Molts investigadors han identificat algunes conductes i algunes accions concretes que els bons directors d'escola i líders d'escola que tenen aquest lideratge instruccional, que fan és animar els mestres a responsabilitzar-se de l'aprenentatge dels seus estudiants, animen, encoratgen els mestres perquè també es responsabilitzen del seu propi aprenentatge, perquè milloren les pràctiques i creen un entorn que condueix a la col·laboració entre mestres. Creen un clima en el qual la col·laboració entre mestres s'accepta i és, diguem, el que és normal i habitual. Aquestes respostes són de líders d'escoles i tenen a veure amb la porció de líders d'escola que diuen que solen realitzar sovint o molt sovint aquestes activitats. I m'agradaria atraure la vostra atenció aquí a la darrera, que és observació a l'aula. I la raó és perquè, com ens mostren les dades dels nostres mestres, els directors també diuen que no ho fan molt freqüentment a Espanya. A Espanya és molt poc habitual que un director d'escola entri a una aula, observi l'ensenyament que s'hi dona i després que doni un feedback al mestre. Alguna cosa és problemàtica perquè això hauria de ser la principal tasca del director de tota escola o una de les principals coses que hauria de fer. Part del motiu podria ser perquè a Espanya, en particular, i també a molts països que estan aquí a l'esquerra, és molt poc probable que rebin cap tipus de formació de lideratge instruccional, ja sigui abans o durant el càrrec de director. Ningú no els ensenya com ser un bon líder a l'escola. I aquesta pot ser una de les raons per les quals en realitat no estan fent coses com l'observació a l'aula. Diguem que no sembla una part principal del seu paper aquí a Espanya. I això és un problema. Els mestres que diuen que participen en activitats col·laboratives amb altres col·legues, doncs bé, millors nivells tenen de satisfacció laboral i d'autoeficiència. Per tant, sabem que la col·laboració entre mestres és important. Incloure els mestres com a professionals en la presa de decisions a l'escola també és molt important. I també els mestres que diuen que l'avaluació que han rebut ha tingut un impacte en la seva pràctica docent, doncs bé, també aquests mestres són els que es senten més satisfets i més autoeficients. Si hagués de dir quins són els ingredients perquè una escola tingui uns mestres feliços, diria que és una escola on hi ha un entorn col·laboratiu,
sovint promogut per un bon líder, un bon director que tingui aquest lideratge instructiu, on els mestres reben aquest retorn significatiu, no només per part del director, també altres mestres poden donar aquesta valoració i aquest retorn, i són escoles en les quals els mestres juguen un paper important en el desenvolupament de l'escola. Aquestes escoles són les escoles on els mestres se senten més eficaços i és on estan més satisfets amb la seva feina. És una enquesta d'opinió a professorat i directors, molts professors a nivell mundial, una mostra de 3.000 a nivell d'Espanya, de secundària bàsica, secundària inferior, la nostra ESO, secundària obligatòria. Per tant, aquí és on focalitza l'estudi d'opinió, vull marcar molt això, una opinió que es respon de manera individual amb 50-60 minuts, més o menys, en paper digital. Què no és Talis? Talis no és una guia de bones pràctiques, no la busquem per aquí, aquest informe no és això. Talis no és una avaluació del professorat i ni molt menys de centres educatius, i Talis no és un manual de pedagogia. El nostre focus d'atenció en aquest informe va ser el professorat. I del professorat, quins aspectes ens van interessar? Ens van interessar tres qüestions: la formació del professorat, el treball del professorat i l'avaluació del professorat. Un ràpid cop d'ull al que proporciona Talis. La primera cosa, primera constatació: el professorat treballa de manera aïllada, mostra poca inclinació al treball cooperatiu. Sabem que no rep una avaluació formal, ja ho hem vist, formal, i li manquen evidències externes de la seva eficàcia, de la seva actuació. Primers interrogants de Talis: sabem què hi passa a les aules? Són caixes negres, com algú ha dit? Hi ha hermetisme del professorat? Es tendeix a l'aïllament del professorat per rutina, per convicció o per força? De què serviria tenir avaluacions del professorat? O a qui servirien aquestes avaluacions? Hi pot haver relació entre la poca consideració social que percep el professorat i la precarització de les condicions laborals? Quin és el pes de responsabilitats que té cada administració amb les decisions finals? En el cas d'Espanya, segons aquest informe, el govern central té un 15%, una mica més, de pes de decisions, l'escola tindria un 20% i la resta el té la Generalitat o cada administració autonòmica. El poder local no existeix en el cas d'Espanya. Per tant, això ja ens porta a pensar un gran salt que hi ha de l'escola a l'administració. Una creixent institucionalització dels plans de formació, un gran pes al Departament d'Ensenyament a l'hora de decidir la formació del professorat, i un allunyament de les universitats. En 20 anys, 30 anys, hem vist aquest procés. Una reducció important de pressupostos públics a la formació permanent, reducció que ha arribat a zero en alguns casos, i molt d'èmfasi a la formació només en temps de reformes. Ara no, casualment, amb aquesta que ens ve a sobre, no tenim diners per la formació. Una manca de carrera professional del docent, amb una manca de model de formació, això no ho tenim definit. Una poca atenció a qui forma els docents. Una formació centrada en l'individu i menys en el col·lectiu. Poca vinculació, això sí, de la recerca a la formació. I detectem una necessitat d'avaluar la formació. Quins interrogants ens hem plantejat aquest matí i els llancem aquí com a propostes de treball i de debat? Primer, quines condicions afavoreixen i dificulten la posada en pràctica d'accions formatives de tipus cooperatiu? Fins a quin punt seria interessant dissenyar programes d'intercanvi, d'observació d'altres col·legues o de visites a altres escoles? Per què no fomentem això? Segona, quins inconvenients, quins avantatges plantegen els sistemes d'acompanyament, de mentoratge, tutoria, d'induction, que es diu, entre iguals, per acollir professorat novell, per acollir el que s'acaba d'incorporar al centre, o fins i tot per aquell professorat que eventualment pugui rebre avaluacions poc favorables? Plantegem-nos-ho. Tercera idea: com podem atreure el millor talent de batxillerat perquè opti pels estudis de magisteri i perquè opti pels estudis de formació de professorat? I vas per l'última part, l'avaluació de professorat a Catalunya. Hi ha un decalatge important entre el prestigi social que percep el professorat, el que considera que hauria de tenir aquesta feina i el que li dona la societat. El professorat se sent mitjanament satisfet amb la professió, un 44%.
Segons Talis, el 80%, ja ho hem dit, la tornaria a triar. En el cas d'Espanya, el 88% tornaria a triar la professió. En canvi, les possibilitats de progressió salarial, com les de promoció professional, no són un motiu de satisfacció. Més aviat al contrari. Amb la feina en concret, dins de l'aula, se sent poc satisfet amb l'activitat docent directa i amb les condicions materials de la docència. Hi ha una autopercepció alta de la valoració que fan l'alumnat i que en fan les famílies. I finalment, no tenim dades sobre observacions directes, sobre avaluacions formals o enquestes de satisfacció d'alumnat i famílies. No tenim dades. Crec que és interessant que això ens ho plantegem. Quin és el prestigi que els tutors de l'ESO creuen que hauria de tenir la professió? Un 4,5 sobre 5. Creuen que aquest hauria de ser el nivell que hauria de tenir de percepció positiva entre la població. Quin prestigi creuen que té en realitat? Un 2,3. La meitat. I quin és el prestigi que li dona la societat? Amb una enquesta demoscòpica, el 3,7. Aquest decalatge, aquesta diferència de percepció ens ha de fer pensar. Tres interrogants, per tant, per acabar en el cas de l'avaluació del professorat. Primer, per què el professorat sembla mostrar resistències a ser avaluat? Per què el professorat amb nivells baixos de satisfacció i autoeficàcia ofereix també o pot oferir també més resistència a l'avaluació? Quins efectes perversos pot tenir una avaluació del professorat centrada només en resultats acadèmics de l'alumnat? Quins altres indicadors caldria buscar per avaluar el professorat? Qui ha d'avaluar el professorat? Després sortiran algunes idees sobre això. I finalment, quines repercussions pràctiques ha de tenir l'avaluació del professorat? Seria prudent vincular avaluació i salari? O avaluació i estabilitat laboral? O com podem incrementar el reconeixement d'aquell professorat que innova i du a termes pràctiques educatives de qualitat, que avui, en el nostre cas, no està gens valorat? Domina una cultura docent en els claustres de tipus individualista, poc col·laborativa, poc prestada a la col·laboració, per moltes raons, moltes. No paga la pena innovar, no té cap incentiu, el que innova es perjudica. L'autonomia de centres és molt baixa amb nosaltres, molt baixa, i tenim un sistema bicèfal de poder. Finalment, i ara sí que acabo, hi ha una excessiva pressió sobre el professorat i unes poques i molt poques avaluacions sobre el sistema. No estem avaluant a l'avaluador, no estem avaluant les polítiques educatives. Tenim endavant programes, un per un o d'altres, i no els avaluem. Cal actualitzar dades, disposar d'un bon sistema de recollida, recol·lecció i anàlisi de dades i sobretot elaborar informes actualitzats sobre la situació del professorat, sobre les condicions de treball i sobre la formació. La formació ha d'estar des de les primeres etapes vinculada al treball en equip, al treball col·laboratiu, que des del principi i al llarg de tot el procés de formació aquesta sigui pràctica i sigui pràctica en la cooperació i en la col·laboració, que estem veient que és tan important. Incrementar la implicació, el compromís dels docents pel que fa al feedback. És a dir, tota aquesta formació que reben els professors i les professores ha de repercutir d'alguna manera en el procés, ha de retroalimentar aquest procés de formació. L'avaluació ha de crear un clima de confiança, no ha de ser una avaluació basada en rànquings, en quins són els millors professors, en quines són les millors escoles. Aquest pas, aquest canvi de concepte requereix una flexibilització de l'avaluació, una introducció de majors indicadors, desmonopolitzar l'avaluació i per tant incloure diferents avaluadors, diferents sistemes d'avaluació, evitar per tant les simplificacions, les classificacions entre professors bons i dolents. I com comentàvem abans, doncs, potser entrar a avaluar el procés de l'aprenentatge, aquest valor afegit que el professorat atribueix amb la seva feina i per tant ser capaços de dur a terme avaluacions que tinguin en compte els processos i no tant els resultats.